Els carrers silenciosos de la vella ciutat, com ombres de misteri baix la claredat d'uns fanals que agonitzen per la fúria del vent, passen unes parelles amb pas de cansament. De tant en tant l'esclat d'estranya cridoria pertorba el matinal silenci de la via. I les màscares passen preses en colorins de sedes destenyides, i llanes, i satins. Darrere dels cristalls glaçats d'un cafetí, en l'ambient corromput de rialles i vi, i suor i desvergonyiment en les maneres, i fums de les pipades i paraules grolleres, es contemplen les cares demacrades del vici. I semblen que han fugit de la pau d'un hospici. Les tasses fumejant sobre les taules brutes, esperen les carícies de les boques eixutes. Una dona d'ulls negres i de rostre pintat fortament taconeja sobre l'entarimat. Pica com pas les mans i amb la veu d'aigua ardent llança a l'aire les notes d'una cançó indecent. Els companys la celebren amb formidable esclat d'histèriques rialles i l'amic enervat premia la desvergonya i acaricia amb els dits les dos roses marcides i flàccides dels pits. Pel carrer hi ha pintat una tinta violeta, un borratxo cameja amb la faixa desfeta. Una campana crida lenta i acompassada a la primera missa, missa de matinada. I dels antics portals ixen les endolades beates que caminen lleugeres i encorbades portant en totes bandes la imatge de Satà, Pare Nostre en la boca i el rosari en la mà. La clara llum de l'alba s'estén per tot arreu, a part la bella i dolça benedicció de Déu, buidant d'estranyes ombres amigues de la nit els racons amagats on el vici ha florit.